opinas de los inmigrantes y los refugiados? Què opines dels immigrants? Bueno, la veritat és que la meva opinió és que, com tots, som ciutadans del món, tots. Per tant, doncs, hauria d'haver una situació de que tothom pogués anar a on sigui, no pel fet de néixer en un lloc o en un altre. Sembla que depèn on ens ha tocat néixer, doncs som ciutadans de primera o ciutadans de segona o de tercera o de quarta. Per tant, això no hauria de ser així. Però clar, tot depèn molt de l'economia i llavors, doncs bé, hi ha unes fronteres i aquestes fronteres doncs sembla que marquen per dir tu pots estar aquí o no pots estar aquí. Però bé, en si tot el que està passant doncs és una llàstima perquè hi ha gent que ho està passant molt malament i bé, si poden venir aquí i guanyar-se la vida, doncs de conya.